Des de la Facultat d'Educació, en col·laboració amb l'Associació Laboratori de Jocs, s'ha engegat un recurs únic per l'aprenentatge basat en jocs, l'aula de jocs. Com podem utilitzar els jocs com a eina educativa? Avui us volem parlar del joc Eleusis, creat per Robert Abbott el 1956, en concret de la seva versió express. Necessitarem dues baralles franceses, traurem els comodins i remenarem molt bé les cartes. És un joc de 3 a 8 jugadors en el qual una de les persones farà el paper de repartidor. Haurà de pensar una regla secreta i escriure en un paper. La resta de jugadors hauran d'esbrinar aquesta regla secreta. Anem a veure-ho amb un exemple. Imaginem que aquesta pota secreta és, després de 3 cartes negres, venen 3 cartes de vermelles i a continuació de nou 3 cartes negres. En aquest cas, el repartidor únicament ha tingut present una de les característiques de les cartes, que és el seu color. Els jugadors rebran 12 cartes a la seva mà i hauran d'intentar col·locar cartes correctes en la seqüència. Serà el repartidor qui anirà anunciant si són correctes o no. Anem a veure l'exemple. Algú decideix jugar una carta vermella a la jota de diamants. Com no respon a la pauta secreta, el repartidor ho anunciarà i ho col·locarà just sota de la carta inicial. Una altra persona decideix jugar un 3 de piques. Com si entra en aquesta seqüència que ha pensat, ho anuncia, que és correcte i va a continuació del 6 de trèpol. D'aquesta manera els jugadors aniran descartant-se de cartes. Si quan la col·loquen és correcta, han aconseguit desfer-se d'una de les cartes. Si és incorrecta, hauran de robar-ne una de nova. Si en algun moment algun dels jugadors acabés de quedar-se sense cartes, la ronda s'acaba i mirem a veure qui s'ha quedat amb menys cartes i qui amb més cartes. Es penalitza d'alguna manera tenint moltes cartes. També en qualsevol moment es pot anunciar la seqüència, si és el teu torn. En el cas d'endevinar la seqüència, òbviament acaba la ronda i també es fa recompte de punts. Aquí podeu veure com es van distribuint les cartes en funció de si són correctes o incorrectes. És molt important assenyalar que les cartes incorrectes s'han de col·locar just a sota de en quin moment no són correctes. En el cas actual podem veure com l'as de cors no era correcte a continuació del 3 de piques, però sí que seria correcte a continuació del 7 de trèvols. Per això s'ha de col·locar per donar tota la informació en el moment en el qual no són correctes. La partida continuaria fins en el punt en el que algú anunciés que ha trobat la seqüència. Què es pot treballar amb l'Eleusis? Doncs bàsicament el mètode científic, el pensament inductiu, el raonament hipotètic deductiu, la via experimental i també com es pot aprendre de les errades. Anem a posar-vos un repte. Algú de vosaltres sabria trobar quina és la regla o la pauta secreta que hem pensat? Si penseu que teniu la solució, podeu escriure a la direcció que teniu a la pantalla. Altres jocs que podeu trobar amb caire científic a l'aula de jocs són aquests que teniu a pantalla, Microcombat, Treu la llengua, etc. Moltíssimes gràcies i jugueu molt!